Equips de l'escola UAB Futbol Club amb els més petits, els Patufets. Equips prebenjamins. Equips benjamins. Equips alevins. Infantils. També cadets. Equips juvenils. Equips femenins. Equips de futbol sala. El nostre sub-23 i els veterans. El nostre femení amateur. I el primer equip masculí. Més de 800 jugadors i jugadores són els que integren aquesta temporada al Cerdanyola Futbol Club. Tots ells van ser presentats el passat divendres al camp de la Bòbila Pinatons, en la jornada de la presentació oficial de la temporada 2013-2014. A les 6 de la tarda es van obrir les portes del camp, on tot estava llest per la gran festa. Pares, mares, nens i nenes van poder gaudir d'una tarda entre jocs i estants d'algun del col·laborador del club. Alegria, amistat, companyerisme, respecte, integració. Perquè tots som el Cerdanyola Futbol Club i volem continuar creixent com a persones i com a club. La jornada va finalitzar amb un vídeo projectat a la pantalla gegant al mig del camp. Un resum dels èxits de la temporada passada i dels que encara queden per arribar, com el desig de poder gaudir aviat de les noves instal·lacions de futbol de Fontetes, on esperem trobar-nos la temporada vinent. Cerdanyola Futbol Club. Som més que un club. Tots som el Cerdanyola Futbol Club.